Una de les prioritats del Secopal ha estat des del principi vetllar pels col·lectius vulnerables dependents per tal de facilitar el seu abastiment alimentari i mèdic. Per aquest motiu, en la reunió de dilluns 16 de març es va acordar determinar conjuntament amb els serveis socials del Consell Comarcal del Baix Camp el cens de persones vulnerables, tant infants com gent gran, que hi ha al municipi i prendre aquestes mesures per atendre les seves necessitats. Així com recollir les dades de les persones que voluntàriament s'han ofert a prestar aquest tipus de servei de distribució d'aliments a través dels serveis socials municipals i s'hi pot contactar amb aquest correu electrònic. Fonamentalment el que hem vist és que tant el col·lectiu de nens petits com de gent gran estan tots molt controlats, sabem perfectament al detall quins són aquestes persones i també el que hem procurat és de veure com fer-los arribar els aliments en el cas de que els nens no poguessin assistir al menjador escolar, que és el cas. En aquest sentit, amb el que hem previst és veure com se prestarà aquest servei, doncs mirem si la Creu Roja ho pot fer amb els seus mitjans o bé som nosaltres que hem de posar aquests recursos o en tercera distància si també doncs aquesta gent i sobretot gent jove que s'està oferint per ser col·laborador, doncs el que mirarem també és de fer un petit cens d'ells per veure una mica doncs, si requereix de la seva presència i el seu treball, doncs els hi reclamarem també que ho puguem fer. En relació a aquest tema, també es posa a disposició de les persones usuàries dels serveis socials municipals aquesta adreça de correu electrònic i aquest número de telèfon en horari d'oficina per atendre casos d'emergència sobrevinguda s'habilita aquest mòbil. Així com prioritzar la distribució d'aliments a aquestes persones vulnerables amb recursos propis de l'Ajuntament.